Bona nit, com esteu? Benvinguts a Des de Dins. Ens presentem. El meu nom és Abraham Urriols i aquesta superpresentadora al meu costat es diu Berta Altozano. Ens fa molt feliços ser aquí amb tots vosaltres i que ens obriu les portes del vostre menjador, del vostre quarto, d'allà on sigui. Volem que durant el que dura aquest programa desconnecteu de la setmana i que sigueu feliços veient-lo. Ens encantaria que us n'anéssiu a dormir amb un somriure i que disfrutéssiu de la vostra i la nostra televisió local. Exacte, neix Des de Dins, un nou programa format totalment per un equip de joves, gent d'aquí a la comarca. Demostrarem com els joves no només bevem, dormim i anem de festa, que també, sinó que també som capaços de venir aquí al plató i fer un programa. És molta feina i també és difícil trobar gent disposada a col·laborar, ja que només abans de començar ja hem trobat més d'un parell de baixes, però tot i així hi seguim posant tota la nostra il·lusió i les nostres ganes. Nosaltres durant la setmana estem fent segon de batxillerat a l'institut, és a dir, no ens dediquem només a això i únicament i exclusivament a aquest programa. És molta feina el guió, muntar-ho tot, així que la cagarem, perquè és que a més no tenim teleprompter, aquelles lletres que van sortint, què és el que has de dir, no tenim un pinganillo que ens diu què hem de fer, no tenim experiència, no tenim estudis, així que, si us plau, paciència. De totes maneres, ho intentarem fer de la millor manera possible. Per tant, hem obert una compte d'Instagram, de Twitter, de Facebook i un Gmail, perquè ens envieu les vostres crítiques, ens digueu què milloraríeu, a qui entrevistaríeu, què faríeu perquè aquest programa fos el millor possible. El compte és @desdedins a Twitter i Instagram, desdedins a Facebook i desdedinstv@gmail.com. I de veritat, no dubteu en enviar les vostres crítiques. Les més dolentes les farem servir per animar el foc a la llar de foc, és Berga, i les més constructives ens ajudaran moltíssim a millorar. I de veritat, si voleu comentar el programa a les xarxes socials, ja sigui Facebook, Twitter, Instagram, feu-ho amb el hashtag, amb l'etiqueta que us sortirà aquí dalt, des de dins. Ens serà molt més fàcil veure les vostres crítiques. Hi ha una cosa que molts de vosaltres ens direu, i és que som berguedans, i com parlen els berguedans? Malament. I nosaltres, com a berguedans, seguirem amb la tradició. Diem prestatge i no postada, torreta i no test. I així, milers i milers d'exemples més. Hola, Teresa, hola, Laura. Grans professores de català de l'Institut Guillem de Berguedà. De veritat, jo em llevo i dic, per què no tinc català? Mares i pares, porteu-les allà. És espectacular, però el tema de vocabulari, doncs no. Què deies, Berta? Anant al que volia dir, ens agradaria moltíssim que pengéssiu una foto veient com vosaltres mireu el programa, ja sigui sol, amb la parella, amb el gat, amb els amics, a la cuina, al menjador, a on sigui, però la volem veure. Que de fet, al nostre compte encara no hem publicat res, no? No, els hem bombardejat al Facebook i al Twitter. Tens alguna idea? Sí, ja que estem d'estrena, estrenem-la avui. Que pot entrar la magnífica fotògrafa del programa, Aina Pi. Moltes gràcies. Perfecte. La pots penjar ara? I ara ja és potser moment d'explicar-vos què veureu en aquest programa, perquè portem una estona parlant i encara no sabeu en què consisteix. Doncs bàsicament tenim dues parts. La Mena, Sílvia, quieta, és una presentadora que està, una col·laboradora que està molt nerviosa. Ara la veureu d'aquí uns minuts. Doncs bé, la part divertida i la part interessant. La part divertida hi tindrem tres seccions, us portarem els vídeos que triomfen a la xarxa. La Sílvia, ara sí, reina, ens farà un reportatge pels carrers de Berga espectaculars, que riurem moltíssim, i també tindrem una secció d'uns reptes així bastant interessants, pensats en mala bava, que de veritat no us perdeu. I arribarem a la segona part del programa, que tindrem bàsicament dues entrevistes, una a un personatge berguedà d'interès o algú que hagi de dir alguna cosa, que avui tindrem, puc dir? I tant. Tindrem amb tots nosaltres el cantant de Brahms, és a dir, el Titor, i després una altra entrevista a un polític, un regidor, un alcalde de la nostra comarca, que avui comencem amb el Joan Antoni López Noguera, l'únic regidor del PP a l'Ajuntament de Berga. Després tindrem un debat molt intel·ligent amb gent de totes les ideologies, on tothom s'hi podrà veure reflexat, i ens despedirem fins la setmana que ve amb una actuació musical que ara feien els assajos i puc assegurar que és espectacular. Què us sembla? Un programa entretingut, oi? Vull avançar que els entrevistats venen amb moltes ganes de parlar i parlaran molt clar i donaran molt del que parlar a l'altra gent. Abans que res, volem aclarir una cosa. Per què Des de Dins i no qualsevol altre nom? Bé, doncs, perquè som gent que vivim aquí a la comarca. No és qualsevol altra persona que puja de Barcelona, fa quatre preguntes a qui sigui i se'n torna a casa seva. No. Vivim el dia a dia aquí a Berga. Per tant, som a dins aquestes fronteres berguedanes. I sabem que hi haurà moltíssimes coses a polir, que farem moltes coses malament, però nosaltres vindrem cada divendres amb ganes de fer-ho millor que la setmana passada.
I què carai, no hi ha antena i en una cadena nacional un problema d'insultar-se i posar-se per uns als altres? Sálvame Telecinco ara, no volia dir. Així que escolta'm, ells fan telebasura, ells s'insulten i nosaltres no podem fer un programa. Ho dius tu? Sí. Arrenquem, doncs, des de dins. És moment ja, doncs, de donar pas a la primera secció, el fenomen. Com us hem explicat, cada setmana us portarem algun vídeo o alguna història que remogui per dins. Però avui hem decidit portar-vos una historieta una miqueta així més trista, una història que ens encongeix una miqueta al cor. Aquesta setmana ens toca explicar la història de la Betty, una àvia de 80 anys als Estats Units, que ara últimament és més coneguda com l'àvia d'Instagram, la famosa xarxa de penjar fotografies. Ella té un càncer de pulmó i ja no hi ha res a fer. Però tot i aquesta situació, ella no està trista, no. No es queda al sofà o al llit i no fa res, sinó que viu al segon i tot el que fa ho penja a l'Instagram. El seu rebesnet Zach va tenir la idea de crear-li aquesta compte perquè expliqués la seva història al món i ho està fent. Avui dia, la Betty és prop del 500.000 de seguidors i les seves publicacions tenen milions i milions de m'agrades. I és que penja fotos de la seva vida quotidiana, amb el gos, estirada al sofà, penja vídeos fent de Rocky Balboa, fent morritos. La seva compte, @grandmabetty33. Sisplau, entrem a algun vídeo amb algunes de les seves fotos o algun dels seus vídeos. Think about it. A week ago she had 5,000 followers. Today she has 206,000. Ooh-wee, that's a lot of people, isn't it? Hip young things from Oregon to Florida, from Finland to Australia. Us prometem que la setmana que ve vindrem amb un vídeo que ens faci riure fins a plorar, fins que ens faci mal la panxa. Però avui volíem començar amb una historieta una miqueta més tendra. I ara sí, donem pas a la col·laboradora més guapa de tot el programa. No t'ho prenguis malament. Sí, la Mena. Benvinguda, Sílvia. Benvinguda. Explica'ns de què tracta la teva secció, què veurem cada setmana i què veurem d'aquí una estona. Bé, doncs sortiré cada setmana al carrer, aviam què ens explica la gent, quins comentaris, i en el primer programa veurem què miren a la tele. Els faré una mica de propaganda, aviam si ens miren els divendres a la nit, i us en portareu sorpreses. En què esperem? Ja vull saber com acaba això. Dintre vídeo. Comencem. El primer reportatge, el meu primer reportatge, des de dins. Què mira la gent quan està a casa seva? Potser si la mira des del sofà o potser des del llit. Demanarem què miren mentre dinen, abans d'anar a dormir i sobretot què miren els divendres a les 10. Acostuma a mirar la tele quan es desperta, vostè? No. No la mira gens, no li agrada? No, la miro per costum. Per costum, o sigui, i no només al matí o altres hores tampoc la mira mai? Sí, la miro a migdia, a mitja tarda o al vespre. Mentre dino, i què mira mentre dino? Generalment les notícies. Les notícies. Sí. A TV3 o Televerga, potser? TV3 o a la 4. Què en pensa els documentals de la 2? Molt bons, alguns. Se'ls mira vostè? Sí. Sí, li agraden? Sí, tant, els documentals. És difícil trobar algú que... Sí, sobre animals. Avui mateix n'han fet un d'esports per a Austràlia o per la ruta 66. Em fan de molt bons. El xinxant a l'ordinador. El xinxant a l'ordinador. Per la meva filla, no per mi, eh? No soy forofa del xinxant. I els divendres, què? El vespre, què miro? Els divendres no t'ho dic. Ui, no t'ho decimo. El telexafarderies, el telebasura. Així no, s'ha d'acabar això, doncs. No pot ser això. No. La Riera, per exemple, que la repeteixen llavors pel 33, bueno, llavors miro això. Molt bé, i els divendres a la nit, per allà a les 10, què mires?
Els divendres a la nit per allà a les 10. No, us mirar la tele, sortir... Sí, sí, com a molt si tinc temps sortir, si no... Doncs normalment mirem TV3, les notícies, amb els companys de pis, i després doncs el que facin, a vegades posem el 33 que fan la Riera, o a vegades, no sé, Cubà la Morena un manxón, o l'APM, aquestes coses. No, la tele divendres no la miro mai, normalment fer el got i després dormir. Aviam, què us mireu vosaltres quan us desperteu al matí la tele? No miro res, al matí me'n vaig a treballar. I no té temps per mirar la tele, doncs? No. Vostè no? Bueno, jo mentre estic a internet miro el programa del Cunit. Sí, TV3. Molt bé, sí, ens agrada, sí, ens agrada. Sí. Els divendres a les 10... Miro el Moreno i Manchón, que és de TV3, gairebé tot és de TV3. I els divendres al vespre per allà a les 10, mireu la tele o esteu ben cansetes de la setmana i aneu a dormir? Ni una cosa ni l'altra, anem a sopar amb les amigues. Sempre els telenotícies. Per estar al dia. Per estar al dia, perquè com normalment no puc llegir el diari, doncs almenys em poso el dia amb les telenotícies. I alguna pel·lícula. I què en pensa dels documentals de la 2? Me'ls miro bastant, si puc, havent dinat a vegades, si tinc algunes tones. Trobo que són molt macos, estan molt ben fets. Acostumes a mirar molt la tele, molt sovint? Home, sí, cada dia. Tens una estoneta per mirar la tele. I quins són els teus programes preferits, el que mires normalment? Generalment miro el TV8, el programa del Cunit. El Cunit? El Cunit també. Sí. Doncs el Cunit els divendres s'ha de tatxar a Televergo. Ah, bueno, això també us segueixo quan hi ha els plens i molt bé. De l'Ajuntament i aquestes coses que també m'interessen. Però només únicament per la Petometa d'interessar? No, no, els plens de l'Ajuntament. Impressionant. Ja hem vist que la Sílvia fent reportatges és la reina, però aquí plató com et sents? Perquè un plató de 200 metres quadrats, 100 persones de públic, càmeres, focus, des de casa potser no es veu, però espanta, espanta. No, aquí els experts vosaltres. Sembla que porteu aquí tota la vida. Quant de floretes ens tira. I també et veurem en els reportatges que posarem abans de les entrevistes, demanant a la gent què opino i què penso. Sí, les entrevistes donaran que pensar, però... Els reportatges encara molt més. Les preguntes, les respostes de la gent no s'esperen i ja us emportareu sorpreses. Ara hem de donar pas a la pròxima secció. Una secció que demà es comentarà segur. I ara despedim a la nostra estimada Sílvia. Moltes gràcies i ens veiem la setmana vinent. Fins la setmana vinent. Abans d'entrevistar el cantant de Brahms i regidor de la CUP a l'Ajuntament de Berga, en Francesc Rivero, i l'únic regidor del Partit Popular de l'Ajuntament de Berga, Joan Antoni López Noguera, tenim preparada una secció que és espectacular. Ens ho expliquen la Cristina i el Marc. Bona nit. Bona nit. Doncs sí, aquesta secció crec que recordarà, com a mínim ens farà passar una molt bona estona amb tots vosaltres. Doncs no perdem més temps, que els minuts de la tele són or. Comença, no n'hi ha. Aquesta secció és molt bèstia, m'encanta. Vosaltres sabeu com comença la majoria de reptes entre amics? Oi que n'hi ha collons de que no? Doncs això, cada setmana tindrem aquí dos concursants que s'enfrontaran en un repte que nosaltres decidirem. Recordeu que si vosaltres ens voleu fer arribar les vostres idees, també ho acceptarem. Us preguntareu quins són els reptes? Doncs molt peculiars. Aquesta setmana tenim dos nous concursants, el Josep Pla i la Caque Turlatze, que hauran de fer un seguit de tasts a cada plat. Volem destacar que hauran de mantenir les mans darrere l'esquena i que no sabran què hi ha a cada plat. En cas d'empat, el jurat decidirà qui és el guanyador. Queda entès, oi? I us preguntareu, quin premi té el guanyador? Doncs això és el millor, cap. Competeixen per competir, per orgull. I en cas que tots els concursants es quedin en empat, el nostre jurat, improvisat però intel·ligentíssim i coneixerà el tema al 100%, serà qui decidirà qui és el guanyador, tenint en compte amb qui hem rigut més o qui ens ha pagat millor, no? Ara donem pas al vídeo de com ha preparat el nostre jurat. Endavant. Stay.
Ja tenim a plató els nostres dos concursants. Vosaltres, per què heu acceptat ser aquí, Pep? Bé, doncs, bàsicament gaire no ho sé, però bueno, anirem a totes i endavant, amb el que faci falta. A Caqui? Jo tastar aquests plats que fa una pinta, tinc una gana ja. No, i sabeu que és molt important aconseguir guanyar perquè després podreu triar el repte de la setmana vinent, que ja doncs els anunciarem quan hagi acabat aquesta prova. Per tant, heu d'aconseguir els nostres dos vots i en cas que jo i la Berta no coincidim, passaríem la pilota a la Cristina i al Marc. Però no ens enganyem, cap dels reptes seran fàcils. És a dir, haureu de pensar i pensar en quins sou millors i en quins us podreu lluir més. Ja es veu que aquest jurat ve ganes de passar-s'ho bé i de fer-ho passar malament als nostres companys. Si no us ho creieu, podeu veure com han anat els assajos. Anem per feina, va. Des de casa veureu els 4 plats que els concursants han d'anar provant amb un marge de 10 segons i el jurat serà qui decidirà qui ha menjat més en menys poc temps. Vosaltres, nois, ja coneixeu la mecànica, oi? Doncs endavant! Un moment. Aquest jurat ha pensat en una cosa indispensable que no volem, que es faci aquesta prova sense ella. Berta? Sí. Com que no sabem com pot acabar la cosa i volem arribar a casa amb la roba neta, hem pensat en un element clau, que de fet podria tenir nom propi, que és la galleda. Si algun de vosaltres dos li fa tan fàstic aquest plat que hem preparat amb tant d'amor, que vomiti aquí dins, sisplau. Imagineu com són. Intenteu ser el més ràpids possible, sisplau. De veritat, contarem molt quina quantitat de menjar us mengeu en aquests 10 segons i qui comença abans. 3, 2, 1, som-hi. Ja està comptant, eh? Sense mans. 4 segons, 5 segons, 6, 7, 8. 9. No arribo. Ah! Que asco! La Caqui no ha entrat a temps i el Pep li ha donat temps. No va, tio. No sabia. Prometem que no venen fumats. Tio, no va. No. No ho sabia, repetim. No, això... Pots repetir si ha fet una mossegada. Va com va. Seguim, doncs. El jurat tindrà en compte aquest gran fallo. Nivell 2. Vinga, això. Ah, sí, està més fluid, Caqui. Això, un croissant amb un iogurt de plàtan al mig. Mira. No. 3, 2, 1. Endavant. 5 segons. 5 segons. 6, 7, una mossegada més. Aneu en empat. Una mossegada més. 10. Home, la cosa està molt igualeta aquí, a la Caqui, que ha valorat que ha fet la primera mossegada. I està començant a agradar la Caqui aquesta prova. La galleta verda on és? Aquí. La necessiteu? No, espero que anem. No, sense stop, que així... Bon va. S'ajunten més els gustos. Vinga, tercer nivell. Tercer nivell. Prometo que la pinta dels plats és asquerosa. Un sàndwich de mortadela, sí, mortadela, salses vàries i una miqueta de iogurt. Podeu fer servir les mans, va. 3, 2, 1, endavant. Més! 4 segons. Va amb totes, la Caqui va amb totes. Una mossegada més, no? 8. 9. Hòstia, és que això... La Caqui fa cara de voler la gallera. Berta, ens ho estem posant molt difícil. Sí. No? De veritat. La Caqui això li fa molta gràcia. Sí. Oh. I ja no. Sí que a l'últim nivell, de veritat, qui se'l mengi tot, jo prometo que us voto. Encara menjo el croissant aquest. Doncs us prometo que qui mengi aquest plat té el meu vot. Us ho prometo. Atenció, una cosa molt important ha dit un membre del jurat. Salmón i pollo. Per gat, oh. Clar. Vinga. 3, 2, un... Dintre cronòmetre! 3, 4, 5... 3, 8, 9... Més!
Tant és el cronòmetre. Alguna mossegada, Caqui. Està enganxat. Devora, amb la llengua. Caqui, tu pots. Amb la llengua, devora. No oloris. Ara. Ai, per favor. Podem fer un plànol que, com es veu, la mossegada, aviam. Em seguiu, companys? Aviam, Pere, ara. La mossegada sencera. A la Caqui és un gran gat. Bé, ara ja sí que arriba el moment de votar i jo ho he dit. Qui es mengés més d'aquest plat, jo és que no. Jo, el meu vot és per a la Caqui. Jo també, el meu vot li dono la Caqui, tot i que el primer plat no se l'ha menjat, però s'ha de dir que no els altres fes que plats es la... ha fet fes... la primera mossegada. No, fes que es mengi les paraules, menja-te l'ara. Però tot. Va, Caqui, tot. Va, sí, home, queda sí. Vosaltres. Sorprèn el jurat, és el teu últim vot. Però amb les mans. Amb les mans. Però tot, un campió. No. Ràpid aquí, una mossegada potent. Va per ti, Pep. Necessito alguna galleda? No? Potser pels postres. Pels postres? No tenim més menjar ara, però... Oh. Bé, el que anàvem... Estic descol·locat. Ara us direm els dos reptes i tu, Caqui, pots triar quin fareu la setmana vinent. T'ho mereixes. Els dos reptes seran de memòria visual o de coneixements, però d'una manera, o una prova física. De memòria mateix. De memòria. Doncs la setmana vinent tindrem un repte de memòria que ja veureu com també serà força potent. I aquí acaba el primer repte de No n'hi ha. No dubteu en comentar-ho a les xarxes socials amb el hashtag des de dins o enviar-nos un correu. I si us passa pel cap gravar uns vídeos amb els vostres reptes, no dubteu en enviar-nos-ho. El millor el publicarem la setmana que ve aquí a l'inici de la secció. Nosaltres hem rigut moltíssim, però és moment de posar-nos seriosos i crítics. Després de les entrevistes i el debat tindrem una actuació musical espectacular. No us ho perdeu. No perdem més temps. Amb tots nosaltres, Francesc Rivero. Més conegut com a Titot, 46 anys, nascut a Berga, cantant vocalista de Brams i de Mesclat, regidor de l'Ajuntament de la CUP, Francesc Rivero. Avui, a Des de Dins, el Titot. Moltes gràcies, Francesc, per acompanyar-nos en aquest nou primer programa de la nostra nova aventura. És un plaer. Parlarem de la seva trajectòria professional i també de temes d'actualitat que amb tots ens preocupen. Llestos? Doncs endavant. Per començar, ens agradaria que ens diguessin en què us heu inspirat per fer aquest disc. Nosaltres fem cançons de sempre, o pràcticament totes les cançons, busquem la complicitat amb la gent, no en el sentit de complicitats individuals, sinó complicitats col·lectives. És a dir, no explorem els sentiments com fa molta gent, no? Que fa cançons d'amor, de nostàlgia. Nosaltres de sempre hem fet cançons que la gent s'identifica en tant en quant forma part d'un col·lectiu, no? Llavors, per tant, amb el que tractem és amb la realitat social que ens envolta, no? Parlem de les coses que ens afecten a tots, diguem, no? No que ens afecten a tots en col·lectiu, no individualment. Molt bé. Si haguessis de triar una cançó, quina escolliries com la que més t'agrada? Una meva? D'aquest nou disc. Ah, d'aquest nou disc. Home, fa de mal dir perquè ara estaria deixant molt malament les altres 11 i em sembla que no em pertoca a mi fer-ho. Totes 12 són molt bones. Molt bé. Ens podries dir quins concerts teniu preparats, tant al Berguedà com a fora? Mira, la primera setmana fem 4 concerts de presentació del disc i el primer és a Cardedeu, que és on fem l'estatge, on hi passem 5 dies i l'últim dia fem el concert a Cardedeu, el segon serà Vià, el dia 18, o sigui, el primer és el 17 d'abril, dijous de Setmana Sant, dijous Sant, divendres Sant a Vià, dissabte a Viladamat, que és a l'Alt Empordà, i diumenge a Vilaplana, que és al Baix Camp. I llavors la setmana a sobre fem el 24 a Girona, el 25 a Terrassa amb la banda de Terrassa, i el 26 primer toquem a Vilassar de Dalt i després a Vilanova de Bellpuig. Carai. I les lletres de les cançons poden tenir una segona lectura? N'hi ha que pretenen tenir-la i n'hi ha que no, en funció del que estiguis explicant, no? Moltes vegades
moltes vegades es pretén en aquesta segona lectura. Estic pensant en la cançó que es diu El futbol és així, de l'últim disc, que no, en aquests moments no podem explicar ni desvetllar ni d'allò, però sí que... I d'altres no, d'altres explica realment tal com raja, no? Molt bé, quan vau començar amb Brahms, t'esperaves arribar fins aquí? Nosaltres esperàvem tocar aquell estiu, l'estiu del 1990, que tu eres molt petit. No vaig néixer, encara, imagina't. Doncs preteníem tocar aquell any a les festes majors de la comarca. I, per tant, tot el de més, tot el que hem fet més, ja és propina, ja és de regalo. I si mira enrere, quina sensació té d'aquesta etapa? Quina sensació? Doncs penso que, com amb tot, segurament va anar d'un trist que no ho muntem, no? De vegades trobes cruïlles, no? I no saps per què agafes una i l'altra no, no? I el fet d'anar triant cruïlles ens va portar a muntar un grup. Un any abans ningú, si m'ho haguessin dit, no m'ho haguera cregut, no? Que muntaria un grup, però es va fer, no? I llavors penso, veus, mirant enrere celebres doncs, l'elecció de totes les cruïlles, no? Moltes vegades, encara que les coses vagin malament, si al final acaba bé, penses, bueno, és que si no hagués fet allò, encara que en aquell moment pringués, ara no estaria fent això, no? Per tant, la lectura és positiva, amb tot el que hagi, amb tot l'esforç, no sempre ha sigut flors i violes, no? I moltes vegades doncs, ha sigut cansat o dur, o no hi havia manera de que es veiés un creixement, no? O ha sigut molt lent, però mirat en perspectiva, quan veus poses tots els discos sobre la taula i tot el que has fet, dius, hòstia, quina feinada, no? Sí, exacte. I això que dius de tots els discos, quina cançó creus que t'ha marcat més tant amb tu com a la teva trajectòria professional? Dius, ostres, aquesta. Jo no crec que n'hi hagi hagut cap en especial, no? I perquè, a més, també totes han tingut... totes han sigut prou diferents com per tenir totes les més conegudes, com per tenir el seu moment, no? I jo no crec que n'hi hagi cap, no? Així és com hi ha artistes, no? Que tenen una cançó que és emblemàtica, doncs no ho sembla, no? Potser aquí Berga, L'últim tirabol, és una cançó que en el seu moment doncs, va fer forat i que doncs, aquell primer disc doncs, és a moltes cases dels nostres veïns, no? I és una cosa de les que estem molt orgullosos, no? I que és recordar en aquest sentit, no? I que és una cançó que ha anat sempre amb nosaltres, no? Perquè hem volgut mantenir, encara que al principi tot el grup era de Berga i després, doncs, ara de Berga només quedem el Jordi Castilla i jo, sempre hem volgut mantenir la denominació d'origen, no? Encara que ara doncs, hi hagi companys d'Artés, de Vinyó, de Vic, de Manresa, no? Sempre hem volgut mantenir la denominació d'origen de Berga perquè ens ha semblat que era doncs, com una mena de valor, no? que la gent sí, doncs, valorava. No? Tant la gent de Berga com la gent de fora, no? La fidelitat al poble d'on ets, no? La ciutat d'on ets. Tu, Francesc, estàs molt compromès políticament. Des del 2011 ets regidor a l'Ajuntament de Berga i vas anar al número 11 a la llista de la CUP a Barcelona pel Parlament. El Titot es considera més músic o polític? Jo músic no he dit mai que ho sigui, perquè això potser seria massa pretensiós. No? Jo sempre he utilitzat la música per explicar coses i llavors... m'he juntat amb molt bons músics, no? I això, doncs, diguem que ha ajudat a poder fer el que hem fet, no? Jo sempre, el que m'ha empès a fer tot això és explicar coses, no? Explicar el que em semblava que havia d'explicar, comunicar. I aquests últims anys a la política en fas una bona valoració? De fet, fa molts anys que em dedico a la política, eh? Molts, des de, no sé... em sembla que tenia 17 anys que vam fundar el moviment independentista del Berguedà i des de llavors he estat militant i vinculat a l'esquerra independentista. Sí, però més activament a l'Ajuntament. No creguis, tant o més activament. El que passa és que ara el tenir un càrrec institucional sembla que... Perquè molta gent o molts partits, no, per ells només és política quan estan en una institució, no? I nosaltres portàvem anys i anys patejant el país i fent mobilitzacions i picant pedra, doncs entre altres coses perquè algun dia les coses estiguessin
o hi hagués doncs, una esperança viva com la que hi ha ara, no? A la qual doncs, si bé, hi hem contribuït, ni que sigui en petita mesura, doncs ja ens donem per ben pagats. No? El fet d'estar en una institució és una manera de fer política com moltes altres, no? Per mi. Però per mi és especialment divertida. Divertida? Sí, sí, molt. I està content amb la política que ha fet la CUP recentment, és a dir, amb temes així que han creat més polèmica, com per exemple el sí crític? Bé, això són coses que no sé si ara val la pena justificar, no? En tot cas, a l'hora de un sí és un sí, no? Encara, si es mostra de manera crítica és perquè no s'ha estat d'acord amb com s'han portat les coses, no? I potser doncs, amb un caire de superioritat, no? I de menysteniment, doncs, que potser valia la pena doncs, advertir. No? En tot cas, bàsicament, jo, com que no es pot fer de tot, si es vol fer bé, em dedico més a política municipal, que no pas, no estic a cap òrgan polític nacional, simplement estic treballant doncs, amb l'Assemblea Permanent de la CUP de Berga i a l'Ajuntament, al grup municipal. Aquí anàvem també, les pròximes eleccions municipals, et tornaràs a presentar? No ho sé, això és una cosa de... Jo no em faria res, jo m'ho passo molt bé, i però també pot ser que em falta un any, més d'un any, sí. Encara puc cansar-me, no? Però jo m'ho passo molt bé i a més he après amb els meus companys a fer una cosa, i és que en comptes de queixar-nos de les coses, per vici, que és normalment el que fa l'oposició, dir que no a tot i després ja trobes els arguments per justificar-ho, no? I tota l'estratègia és dir que no, intentar desgastar l'equip de govern. Nosaltres ens vam proposar no dir que no si no teníem una idea millor, no? I això la majoria de vegades ens ha empès a treballar molt per trobar una idea millor, no? I val a dir que quasi sempre tenim idees millors, no? Que l'equip de govern, i llavors podem votar en contra del que proposa l'equip de govern, plantejar-los la nostra alternativa, gairebé sempre ens la tomben, per no dir sempre, i després amb la seva idea que nosaltres ja dèiem que era dolenta, doncs fracassen, no? Però si només ens dediquéssim a queixar-nos i no plantegéssim les alternatives, el dia que la CUP guanyi o governi, no en trauríem res de ser experts en la queixa i en la crítica. No? No, ens servirà ser experts en fer projectes. No? Però si la CUP guanyés les eleccions municipals, com seria aquesta nova Berga, per dir-ho d'una manera? Doncs, esclar, ara em poses en un compromís perquè això requereix estona, eh? Sí. No, fer un dibuix d'una ciutat amb un plantejament... Jo suposo que el principal objectiu és que la ciutat fos independent. Independent vull dir que no depengués de ningú, i ara depèn, no només no és una ciutat dependent, sinó que l'Ajuntament pràcticament ha perdut totes les seves competències perquè la política econòmica que s'ha fet ha portat a que en aquests moments l'Ajuntament degui 14 milions d'euros, que això són 2.250 milions de les antigues pessetes, i fa que estigui en un pla d'ajust i en el qual el govern li ha retirat pràcticament totes les seves competències. En aquests moments, segons la llei, veurem com acaba, però segons la nova llei, l'Ajuntament de Berga només té competències amb els gronxadors dels parcs i amb el cementiri. Per tant, la ciutat que voldríem fer nosaltres és una ciutat que no depengués ni de... que no depengués sobretot dels bancs. Aquí, en aquests moments, se'ls hi deu molts milions d'euros. No? I per tant, doncs, moltes coses no es poden fer simplement perquè estàs collat pels bancs. No? Perquè estàs collat per un deute que ha sigut llarg d'anys de gastar-se diners sense saber com es pagaria. I per tant, potser segurament el primer que ens tocaria fer és trobar la manera de pagar els desastres que han fet els altres. D'acord. I recentment has estat molt compromès políticament amb la protesta No vull pagar. Com ha acabat? No pagant. No t'han arribat multes o...? No. Sí. No les pagues? No, i no les van pagar. I es van retirar totes i ja està.
Vaig tenir 2 mesos d'amnistia. Si algú pensa que si algú diu que els Països Catalans no existeixen, jo li puc presentar tiquets conforme existeixen, perquè tiquets de gasolineres i tiquets d'autopista. Perquè la meva feina, que és una feina de l'àmbit cultural, em porta avui a Menorca, demà a Alacant, demà, o sigui, dels Països Catalans és una cosa que per la meva feina tinc la sort de poder trepitjar constantment, i a més jo tinc proves fefaents de que els Països Catalans existeixen i puc presentar els tiquets d'autopista i els tiquets de les gasolineres. Durant 2 mesos o 3 vaig estalviar-me doncs, de pagar tot això. Després van canviar la llei perquè el govern el trien els ciutadans, però qui mana el govern són els bancs i les grans empreses, i en aquest cas la Caixa li va picar la cresta al govern i li va dir canviar la llei perquè nosaltres volem seguir cobrant les autopistes, i el govern, doncs, que el voten els ciutadans però que està a les ordres de les empreses, va dir sí senyor. I anant a un tema més d'aquí Berga, què en penses del cas Teti, del cas del Teti, del Sergi Rodríguez? És un cas flagrant d'exageració, o sigui, en el... és una cosa doncs, que no ni celebro ni crec que s'hagi de presumir-ne, però el que està clar és que és un cas flagrant de repressió contra la dissidència. No? Hi ha una cosa, el regidor Juan Antonio López Noguera va fer recentment unes declaracions en un congrés del PP on deia que això era com el Berguedà, era com una mena d'infern, que estaven tots acollonits i que no hi havia llibertat, que era una dictadura i que tenia por d'anar pel carrer i que els nens dels fills dels regidors del PP estaven atemorits a l'escola i se'ls discriminava. Va pintar pràcticament com si fos doncs, una situació de dictadura molt, molt sagnant i bèstia, com si fos un règim militar, no? Ho va dir no perquè fos veritat, sinó perquè és el que volien sentir doncs, els seus jefes en el partit, no? Perquè és el que sempre estan explicant, i volien tenir un testimoni de primera mà que digués això, encara que fos mentida. Un cop ha tornat a Berga i s'ha trobat amb que això doncs, és la mentida que ell ja sabia que estava explicant, doncs s'aferrarà a un incident de Patum, un simple calbot, per doncs, que la fiscalia doncs, acusia en el Sergi, en el Teti, d'atemptat contra l'autoritat, no? I que per tant s'equipari això a una acció terrorista, per dir-ho d'alguna manera. L'excusa per intentar tancar-lo 6 anys a la presó. Bé, ens agradaria comentar-te que el nostre proper convidat és el Joan Antoni López Noguera, i ens agradaria proposar-te si estaries disposat d'aquí uns quants programes a venir a fer un cara a cara amb ell, en cas que ell també accepti. No ho sé. No, tot és parlar-ho. No, sí, parlar-ho, no ho sé. No ho sé. Molt bé. Ja ho veurem. Canviant una miqueta de tema, consideres que els Països Catalans han de ser dins o fora de la Unió Europea? I jo crec que han de ser fora de la Unió Europea, perquè pel meu entendre, la Unió Europea, tot i que se'ns ha volgut vendre com un marc de progrés, de democràcia, de transparència... no ho és. La Unió Europea és un tractat entre una sèrie d'estats per reforçar el seu poder econòmic contra altres pols econòmics mundials, com pugui ser el pol oriental o Nord-Amèrica. No? I per tant, no és un oasi de llibertat, democràcia, progrés, és un lloc on és un niu de corbs on cadascú intenta arrambar el que pot, no? I arrambar el que pot a costa dels altres, no? I en aquest cas els altres, que som nosaltres, som els pobres, els que tenim més a perdre, no? Un clar exemple és, doncs, d'aquí unes setmanes hi haurà eleccions al Parlament Europeu, no? Les eleccions al Parlament Europeu, el Parlament Europeu és una cosa que val molts diners, perquè hi ha centenars d'eurodiputats que cobren sous astronòmics, que els hi tenen pagades dietes, que els hi tenen pagat allotjaments, que els hi paguen secretaris, no sé si són 5 secretaris a cada un, en fi, és una despesa quan el Parlament Europeu no té pràcticament cap competència, només legisla sobre la data de caducitat dels iogurts, sobre l'època en què s'ha de pescar el peix blau i poca cosa més, o sigui, són coses estrictament tècniques. Sí que tindria dret a veto sobre coses que es trien al Consell d'Europa, que és on
on realment es maneguen les cireres i que aquí no és una cosa escollida democràticament, sinó que són delegats dels estats, però en realitat mai aplica aquest dret a veto, perquè els eurodiputats doncs ja els està bé que funcioni d'aquesta manera. No? I per acabar, ja, et diem ara un seguit de perdó, coses... Deixa'm reblar una mica. Això de la Unió Europea, fixa't, sí. Una cosa, és, de fet, per nosaltres no és una altra cosa a nivell d'espoli que una Espanya, però més gran. No? Del Principat no tenim dades, però veig que les Illes Balears, per exemple, és el lloc de l'Estat on l'espoli espanyol és més alt, que és del 14,1%, l'espoli que li fa a la Unió Europea encara és més elevat que el d'Espanya. Per entendre'ns, diguem que, esclar, pagar tots aquests eurodiputats i pagar totes aquestes coses, val molts diners i d'algun lloc s'han de treure i doncs es treuen dels pobles, de les regions i les nacions d'Europa. Molt bé. I ara, per acabar, et direm un seguit de temes o de coses i ens agradaria que breument ens diguessis la teva opinió o què en penses sobre aquestes coses. Molt breument. D'acord? Va. Convergència i Unió. És un partit de centre-dreta, nascut en l'àmbit, quan va néixer més en l'àmbit de la socialdemocràcia, que ha estat doncs, d'alguna manera l'eix polític durant molts anys de l'autonomisme, que era un projecte que nosaltres, l'esquerra independentista, des del principi vam dir que estava condemnat al fracàs. Han hagut de picar de cap contra totes les parets fins a obrir-se'l per descobrir que realment aquell projecte era un projecte fracassat i finalment s'han apuntat, diguem, al sobiranisme, cosa doncs, que estem molt contents, els que sempre hem sigut independentistes, que finalment hagin vist que allò era un camí sense sortida. D'acord, et demanem una miqueta més de brevetat. De brevetat. Més directe. No, és molt difícil. Què vols que digui? Sí. Vaja, malparits! No. Partit Socialista. Partit Socialista. Un fracàs que jo celebro molt. Partit Popular. El feixisme renascut. Feixisme de nova fornada. Feixisme estèticament europeu. Corrupció. És el principal sector econòmic d'aquest país. Adolfo Suárez. Un feixista que va pretendre emmascarar la dictadura de democràcia. De fet, a qui es devia Adolfo Suárez era Franco. Ell va jurar els principis fonamentals del moviment, era un feixista que tenia l'encàrrec de Franco de simular que Espanya era una democràcia. Declaració unilateral d'independència. És un recurs és per aconseguir la independència que doncs, és possible que s'hagi de fer servir. Berga. Berga és la meva ciutat, no em puc dir gaire res ni de bo ni de dolent perquè suposo que tota la gent que veu això ja ho coneix prou, no? Julis Andrau. Clar, amb el Juli em toca fotre-li canya, perquè no estic gens d'acord amb la política que fa, però ens coneixem des de molt petits, no? I això canvia les coses, però també les fa millor, no? Perquè diguem, contra ell no tinc res, però contra la seva política sí, no? Llavors aquesta dicotomia, un cop ets a l'Ajuntament, moltes vegades és difícil de manegar. El Teti. El Teti és un exemple de la repressió que intenta, no el Teti, sinó el cas que l'ocupa, de la repressió que exerceix l'Estat, els intents d'intimidació de la gent més conscienciada, de la gent més valenta, i per tant, entre tots els berguedans hem d'intentar revertir aquesta situació i intentar doncs, que aquesta acusació doncs, no vagi enlloc i que sigui absolt. I això és, jo crec que és una feina de tota la gent responsable i demòcrata de Berga. Hospital Sant Bernabé. L'Hospital Sant Bernabé és un patrimoni de la ciutat i de tots els ciutadans i nosaltres creiem, i jo crec, que hauria de seguir sent de tots els berguedans i que qui prengués les decisions fossin òrgans públics i no privats. Països Catalans? Els Països Catalans és el marc nacional nostre, és gairebé, podríem dir, una realitat científica. Brahms. Brahms és el projecte de la meva vida.
Bé, moltes gràcies per ser aquí. Aquí acaba l'entrevista i ha estat un plaer que ens acompanyessis en aquest primer programa. Igualment. Saps que tens les portes obertes per quan vulguis tornar a venir. I bueno, ara donarem pas als nostres col·laboradors perquè ens diguin molt breument què els ha semblat el que ha dit o el que no ha dit a l'entrevistat. Us demanem concisió, ja que ara no és moment de debatre. Tres dels vostres col·laboradors volen fer algun comentari. Bàrbara? Solament que trobo interessant la definició de Països Catalans i Adolfo Suárez, sobretot. Què n'opines? Vale, yo respecto a Adolfo Suárez no estoy de acuerdo en que se tache de fascista. A ver, está claro que es un político que salió cuando más lo necesitaban, porque el país estaba como estaba. Vale, es falangista, pero es que era el único partido que había. Y se le ha de reconocer que abrió las fronteras al Partido Socialista. Creo que no lo podemos tachar de facha, aunque tampoco estoy de acuerdo en las acciones del PP respecto a gastarse 1 millón de euros en cambiar el nombre al aeropuerto. Solo quería comentar esto. Pujols? Evidentment, em reitero el que ha dit el Titot sobre que Adolfo Suárez era un feixista. Evidentment, va ser secretari general del Movimiento, de la Falange. No era un militant qualsevol de base. Era una persona destacada. En aquest sentit, era un feixista. El que va fer Adolfo Suárez va ser garantir l'encàrrec que li va fer Franco. Que ho deixés tot atado i bien atado. Que semblés una democràcia. Nois, ara no és moment de debatre. Demanem brevetat i concisió. Després d'aquest comentari, continuem. I ara és moment de fer una pausa publicitària. Tornem després dels anuncis.